Per tercer any consecutiu, l'Assemblea Gestora del Casino Popular de Cardedeu organitza una jornada completa dedicada a la cervesa artesana. Durant l'encara petita vida de la fira ja hi ha hagut una notable evolució en nombre de participants. El primer any només teníem 4 cervesers, l'any passat ja eren 5 i aquest any havien de ser 7, al final són 6 perquè hi ha un que està, bueno, està siguent pare ara mateix i no ha pogut venir. Porto 2 anys venint, el meu col·lega és el Joel de Sant Jordi, d'Esplugues, i bueno, cada any que fa muntar alguna cosa així, doncs vinc. La fira ofereix una àmplia gamma de gustos per arribar així a tots els consumidors. És el lloc de trobada de mestres cervesers vinguts d'arreu de Catalunya, ja sigui més o menys el seu recorregut al mercat de la cervesa artesana. Tinc 5 varietats en referències en cartera. La Cítric, que va ser premiada al Barcelona Beer Challenge de l'any passat, una Amber Ale, que és la Bohemic, la Mahal, que és una IPA, i també tinc una Imperial Stout. Nosaltres fem un estil de cervesa només perquè fa 6 mesos que hem sortit al mercat, tot i que portem 4 anys fent cervesa a casa. És un estil de cervesa doncs, que és refrescant, que té un toc amarg, l'estil marca que ha de ser una mica amarg. Porta 2 llúpols que li donen uns tocs de fruita tropical i una mica notes cítriques en nas també. Tot i que hi hagi un escollir, a no tothom li agrada la cervesa. És el cas de la Maite Serrat, de Barcelona, que ha acompanyat el seu marit, aquest sí, amant de la cervesa. M'encantaria que m'agradés la cervesa. M'encantaria perquè, a més, és quan veig els altres que beuen cervesa, veig que ho beuen amb plaer. En aquesta edició han participat la cervesa Sant Jordi de Cardedeu, la Hope de Sant Sadurní d'Anoia, la Quana de l'Ametlla del Vallès, la Sap de Sant Antoni de Vilamajor, la Cinera de Vic, la Mola de Terrassa i la Catalan Brewery de Mollet del Vallès. Des de primera hora del matí han començat a rostir 2 porcs de més de 100 quilos cadascun perquè així gairebé 12 hores després estigui llest el plat.